que estem a les festes de Nadal i vull que tothom estigui content, ho faré de les dues maneres. Primer visible i acabat invisible, així no hi ha bralles. D'acord? Va. Una! Dues! I tres! I visiblement, és a dir, que es vegi la Mariana per sota dins de la primera. Mira, mira la paret, que xulo. A dins de la segona bossa. Que voleu que ho faci invisible? Sí! Invisible, sense tocar per res de la Mariana. Ho hauràs de fer tu sola, Mariana. Però com que és que està més difícil, anem a ajudar la Mariana. Aixecau tots la mà, com abans. Agafeu la màgia. Estàs a dormir. Agafeu la màgia. La llenceu a la Mariana tot dient nyaca! Compte que estic aquí una altra vegada. Nyaca! Una altra vegada, nyaca! Una altra vegada, nyaca! I ara quan digui abracadabra, contesteu pota de cabra. Abracadabra! I ara conto una, duqueta, i tres. I la Mariana desapareix de dins de la segona bossa. Per aparèixer màgicament dins de la primera. Hola. Ah, espera, si no m'ho fa, que tot que m'he oblidat. Per aparèixer màgicament dins de la primera. Bossa.